Avui tinc l'honor d'entrevistar el Jordi Cuixart i Navarro, que des del 2015 és el president de l'Unió Cultural i un empresari català. Com un empresari com tu acabes presidint Òmnium Cultural? Bé, doncs suposo que d'una manera del tot involuntària, no? Perquè no tenia com un objectiu acabar presidint Òmnium quan doncs, vaig començar doncs, a fer-me soci d'aquesta entitat, però també d'una manera natural, perquè la nostra entitat ja va ser fundada per empresaris fa 55 anys enrere, no? I per tant, potser això doncs, és una mena també de quadratura del cercle, no? Una entitat que va ser fundada per empresaris, 55 anys més tard és presidida també per un empresari. Creus que aquest any podrem votar un referèndum sobre la independència de Catalunya? Bé, nosaltres ens hi deixarem la pell i amb complicitat de tot el poble de Catalunya i amb el compromís ferm del president Puigdemont, nosaltres sabem que el poble de Catalunya, quan es proposa aquests objectius col·lectius, els assoleix i per tant nosaltres defensem referèndum o referèndum i estem convençuts que aquest 2017 votarem i serà un pas important en la construcció de la República Catalana. Perquè des de Madrid ens estan dient que no volen ni sentir ni parlar del referèndum. Ens posen pegues, però també és veritat que tenim una fortalesa i la fortalesa que tenim és que a Catalunya això genera un gran consens, més enllà de les forces independentistes, també els sobiranistes. I aquest és un gran consens de país que nosaltres com a entitat el que intentem és enfortir-lo, que ningú es despengi i que ningú ens vulgui fer passar bou per bèstia grossa, que ningú cregui, doncs, bueno, ja el farem d'aquí 2 o 3 anys. 2017 és l'any del referèndum i el president ho va dir ben clar, referèndum o referèndum, i nosaltres fem costat a les forces sobiranistes que defensen el referèndum per aquest 2017. I tenir arrels murcianes i voler independència de Catalunya és compatible? Sí, totalment. Jo penso que bé, en aquest país, i això és un denominador comú del catalanisme, mai s'ha interpel·lat a ningú pel seu origen, sinó sempre doncs, s'ha intentat preguntar a la gent cap a quin destí col·lectiu volíem anar. Tenim referents com en Paco Candel, però segur que també trobaríem doncs, molts altres referents a nivell també cultural que tenen també els seus orígens fora de Catalunya o del Principat de Catalunya. Per tant, jo ho visc amb plena normalitat. I fa unes setmanes enrere, Òmnium Cultural va organitzar una taula rodona sobre les lluites compartides que va tractar de la vida independent de les persones amb discapacitat. D'on va sortir la proposta? Bé, això, la campanya Lluites Compartides és una campanya que en diem d'àmbit nacional, d'Òmnium, i en aquest sentit el que s'intenta és fer un reconeixement a tota la gent de diferent naturalesa que ha lluitat doncs, per aconseguir drets socials, per aconseguir drets nacionals, també drets laborals, no? I tot el tema de les persones amb capacitats diferents ens semblava que era important també reflectir-ho perquè aquest país ha sigut un país sempre molt sensibilitzat de cara a no amagar les realitats diferents que té el país. No? I en aquest sentit, quan ens vam reunir al comitè de campanya, vam tenir ben clar de seguida doncs, que totes aquestes lluites també formaven part del nostre ADN com a país, que ens han forjat a ser com som, i per tant doncs, ens vam sentir la mar de còmodes doncs, tenint reflectides aquestes 12 lluites compartides que vam tenir al fòrum que vàreu poder participar. I quina opinió té de les persones amb discapacitat intel·lectual? Bé, jo personalment hi tinc més que una opinió, no m'atreviria a dir una sensibilitat especial, però sí que un compromís ferm perquè a casa meva, la meva empresa, doncs sempre hem intentat, malgrat el que pugui dir la llei, doncs sempre tenir persones amb discapacitat intel·lectual o amb capacitats diferents i doncs sempre hem jugat un rati de cada 10 treballadors incorporar una persona amb bé sigui Asperger, bé sigui síndrome de Down, i doncs sempre hem anat fent aquesta proporció, no? Cada 10 una persona amb capacitats diferents que diem. Per tant, doncs és tota una descoberta, però que el que hem intentat és que aquestes
persones que tenen peculiaritats diferents o capacitats diferents, però que puguin desenvolupar-se en el món de l'empresa en plena normalitat. Per tant, des de fa 12 anys ho vivim doncs, com això, com una situació la mar de normal, i ens sentim molt còmodes, i més una persona com jo, que per una qüestió familiar no tinc molt proper cap persona que tingui una discapacitat, però en canvi sí que tinc companys de feina amb discapacitats, i em sento la mar de còmode i normalitat. I com creu que el país pot ajudar a les persones amb discapacitat a accedir a un habitatge digne? Bé, jo crec que no és només que també un habitatge digne, perquè l'habitatge digne és la resultant. És adequant també, igual que per les persones amb discapacitat física, adequem els espais públics i també les empreses. Tenim el gran repte d'aquestes persones també introduir-les en llocs de treball, si se'm permet l'expressió, regulars, és a dir, doncs, en fàbriques, jo fabrico maquinària, doncs en fàbriques que es fabriqui maquinària, doncs han de poder també trobar el seu espai de realització professional, no? I aquest és el pas previ possiblement a que després pugui haver-hi també aquesta independència a nivell doncs, de poder viure amb normalitat amb una parella o amb la realitat que es vulgui. Per tant, per mi és la continuïtat, no? Independència professional també vol dir la capacitat de poder viure de manera independent en un habitatge. I com creu que des de l'Ònium es pot ajudar a integrar les persones amb discapacitat? Sobretot normalitzant i visualitzant. No ens podem permetre el luxe com a societat de tot allò que sigui diferent, voler doncs, amagar-ho o homogenitzar-ho. No, aquest país és divers, és ric en la diversitat, i aquesta diversitat, que també pot ser diversitat funcional, que pot ser diversitat de molt tipus, ens enriqueix també, si se'm permet. Nosaltres tenim persones Asperger a la fàbrica i ens n'adonem que malgrat doncs, aquest tipus d'autisme, però es relacionen amb la resta de persones d'una manera diferent, però en plena complicitat amb la resta de companys. No, quina opinió li mereix Èxit 21? En principi, i aquí sí que m'hauràs de disculpar, nosaltres, des d'Òmnium, el que ens mereix una bona opinió és tota aquella gent que té la capacitat de fer coses per posar en valor el que és la feina del col·lectiu, i sobretot en el vostre cas en concret, des d'aquesta tenacitat de voler normalitzar la situació aquesta doncs, d'un habitatge i de poder viure en plena normalitat. I en aquest sentit, l'opinió que tenim és de plena complicitat. Òmnium vol dir de tots, i per tant, totes les causes justes, les vostres causes, també en certa manera són les nostres causes, no? I per tant, doncs, amb tota la modèstia, però l'opinió ha de ser entre iguals, no? No ens considerem superiors, sinó que és entre iguals, no? Que considerem que la feina que feu és igual d'important que la que pugui fer Òmnium o la que pugui fer qualsevol altra organització, que és de servei, de vocació de servei, i sobretot, i per nosaltres això és molt important, de lluitar pel bé col·lectiu, no tant per l'individu, que també, però no si val que un tingui la seva parcel·la solucionada i s'oblidi del col·lectiu. Tot allò que és treballar pel bé comú, pel bé col·lectiu, per nosaltres som en el mateix vaixell, per dir-ho d'alguna manera. Ha sigut un plaer poder entrevistar el Jordi Cuixart i Navarro. Per mi ha sigut un honor que hagi volgut accedir a fer l'entrevista per Èxit 21. Per nosaltres també ha sigut un plaer, i sobretot esperonar-vos a seguir treballant amb la línia d'esforç i dedicació que esteu fent fins ara, i compteu amb nosaltres per tot allò que pugui ser útil, i a tu, Andy, que saps que t'admiro de fa molt de temps i que tinc molta estima i consideració, saps que pots comptar amb nosaltres.